Els operaris treballen des de primera hora del matí per carregar aquest vaixell que salparà a Escòcia. Emmagatzemen 500 tones de sal per hora destinada a evitar llenegades a les carreteres, unes previsions que s'han vist desbordades amb el temporal de neu que afecta a Europa. Pues exceptuando el año pasado, que también enviamos solamente un barco, recuerdo unas 3.000 toneladas, hacía más de 10 años que no enviábamos sal para Europa. L'any 2009, Salinera Espanyola va produir 37.000 tones de sal. El 90% es va destinar a l'alimentació. Per 2010 ja es preveu que el 30% de la producció sigui per a les carreteres. Hi ha hagut una demanda de sal, que són tres barcos, que són unes 12.000 tonelades que han d'embarcar en una setmana. Les intenses nevades enregistrades a Europa han fet que les empreses del sector demandin ajuda. Salinera Espanyola preveu aquesta setmana un altre enviament de 4.000 tones cap al Regne Unit.